Que calor fa en Lleida, família! Havem arribat aquí perquè en el carrer era impossible estar. I tenim que continuar amb aquest calor, aprenent tot el dia com la mateixa situació. La frase d'avui és a corre cuita. Què és a corre cuita? Tenim que parlar amb la gent per saber què és aquesta frase. Anem! Hola, bona tarda, senyores! Una pregunteta. Estic aprenent català. Soc un reporter mitja basc, mitja català. I tinc que aprender noves paraules. Sabeu què és a corre cuita? No, perquè no aprendem català. No parles català? No. I a què suena? A què suena a corre cuita? És que no lo sé. ¿A correr? Soy un reporter que está aprendiendo catalán. Ah, molt bé. Sí, poco a poco, perquè és molt difícil. No tan difícil, a mi. Sí, una mica. Estic aprenent català, són una paraula, estic aprenent, soc un reporter mitja basc, mitja català, i tinc que aprendre noves paraules. La d'avui és l'expressió a corre cuita. Tu saps què és aquest? A corre cuita? Anar de pressa. Andar de prisa? A corre cuita? Sí? A corre cuita és aquest? Sí. Vale, moltes gràcies. Saps què és aquest? A corre cuita? A corre cuita? ¿No sabes qué es a corre cuita? No. ¿Y a qué os suena un poco a corre cuita? A correr, ¿no? ¿A correr? Pot ser, no? Sí, algo así, ¿no? Algo así, no? Pot ser. La expressió que tengo que aprender avui és a corre cuita. A corre cuita. Què és a corre cuita? Què vol dir a corre cuita? Sí, què vol dir? No sé, a corre cuita, no sé. No saps? I tu saps què és a corre cuita? No, tampoc. ¿No? I tu, a ver? ¿A corre cuita? ¿A qué te suena a corre cuita? Si te digo a corre cuita. Estic aprenent català i tinc que... L'expressió d'avui és a corre cuita. ¿Qué es a corre cuita? ¿Tú sabes? Pues muy rápido. Muy rápido, pero no puede ser a corre cuita de correr cuinado, algo que está cocinado. Uy, eso va a ser que no. ¿No? Corre cuita es correr, pero muy rápido, hacer las cosas muy rápido. ¿Seguro? Segurísimo. La frase d'avui és a corre cuita. ¿Qué es a corre cuita? ¿Qué va? Extranjeras. ¿No parláis? ¿No habléis catalán? Bueno, entendemos, pero... ¿Y a corre cuita? A corre cuita, no sé, algo de correr. Que a mí me parece que lo de cuita es cocinado, ¿no? Cuita, ¿no? Podría Pizza ser, cuita, puede llegar a pot ser, confundir, no? pero no. No? No. Vale, moltes gràcies. De nada. Tarda, me presento, soc un reporter mitja català, mitja basc, que estic aprenent la vostra llengua. I avui tinc que aprender una nova expressió, que és... Ah, non te enteño nada, rapaz. Tu que falas? Ah, yo falo gallego, si quieres, Galego, sí. Galleguiño, si quieres, falo gallego. Catalán no, esta galega. Dile que habla català. Venga, que la teva dona dius que parles català. Que falo galego. Vale, pues si hace falta falar galego, se fala, pero ahora toca falar en catalán. ¿Algo de correr? No sé, ¿A corre cuita? No sabes? Venga, pues seguimos preguntando, gracias. Si te diu a corre cuita, tu sabes què és aquesta expressió, a corre cuita? Corre molt. Corre molt, però nos han dit que pot ser correr y cuita cocinado, correr cocido, correr borracho. Corre cuita, si es un dicho, ya no es cuita. ¿No? ¿No es cuita? No. ¿No es cocinado? No. Y tú pots cocinar algo, tú puedes cuita algo, ¿no? Cuinat. Cuinat. Ah, correr cuinat, és altra cosa. No, corre cuita és un dicho. A ver, ¿parla català? No. ¿Una mica no parlas? No parlo catalán. ¿No parlas nada? No. ¿Y si te digo a corre cuita? No sé. ¿Qué me dices? No te parece nada... No. ¿Y tú parlas català? No. A ver, tinc que saber qué es a corre cuita. No sé qué es. ¿No sabes a corre cuita? No entiendo mucho catalán, no entiendo castellano. Vale. Y si te digo a corre cuita, ¿qué te suena? ¿Te suena algo? ¿Cómo? ¿Agua? A corre cuita. No sé qué es. No sé. No corre cuita, de cuita cocinado, no... No, vale, no sé nada. venga, gracias. Estar cocido es otra cosa, ¿no? Estar cuinat. Estar cuinat també se diu. No, que no, jo no sap, jo te pregunto perquè no sap, de veritat, Ah, pues bueno. Pot ser. Estar... Estranya que no sepa. Hazme un examen, si vols. Hazme un examen, venga.